Molt bona vespre, un dia més, és el moment d'encetar de el 3 de Magazine a Telesafort i els saludem des de les instal·lacions de l'hotel RH Bairen, en la platja de Gandia. Eh, ja s'haurà assabentat que ha estat triat el segon, el segon millor hotel de tot l'estat espanyol. Per tant, és un plaer estar cada dia així amb vostès. Per a parlar-los, des dels últims dies, de Semana Santa, perquè eh, avui és divendres, divendres de Dolors i continuem fent aquest repàs per totes i cadascuna de les germandats de la Semana Santa de Gandia. Eh, avui es comencen així ja les primeres processons a envair aquesta passió, vida, mort i resurrecció de, de Jesucrist, a envair els carrers de la ciutat local i serà eh, molt de sentiment, molta passió, però també espectacle. Caldrà disfrutar de ses processons que es viuen amb molt de sentiment. Irem a conèixer avui dues germandats més. Comencem per la germandat del davallament, que ens du a, a situar-nos doncs, molt prou d'ací, al grau de Gandia. En concret, tenen el seu punt neuràlgi, per dir-ho d'alguna manera, allí està descansant la seva imatge en la parròquia de Sant Nicolau, del grau de, de Gandia ens acompanyen, van a contar-nos tots els detalls d'aquesta germandat del davallament, eh, les persones que s'acompanyen, els presenta, germà major, José Santiago, José, molt bona vesprada. Bona vesprada. I clar, com a germà major ha vingut ben acompanyat per la cambrera, en aquest cas, Maria Isabel eh, Merí. Maria Isabel, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, divendres de Dolors, ja ha començat, eh, ja ha arribat el dia, suposa que ganes, no?, de que arribarà aquest dia i que continuï avançant els dies fins a aquesta Setmana Santa? Sí, ara ja ho tenim ahir, perquè el dissabte anterior farem la tamborra, que és el que dona inici a la Setmana Santa, i ara aquesta setmana és de preparatius, i ara arreglant les coses, i el divendres de dolor ja és el pistolet d'aço ja i ara ja no pare, perquè ho sí. sí. hem atrobat els germandats, tot el món té alguna cosa a fer i estem ja tots en el carrer. Mm, evidentment, i això és un moment, moments especial Si supose, eh, Maria Isabel, com a cambrera, que ara que no és el primer any com a cambrera, no? Eh, Parlàvem més el segon? No, sí, el segon any ja. El segon any com a cambrera, però suposa que enguany es viurà en la mateixa intensitat, en la mateixa emoció que l'any passat, no? No el fet de viure l'any passat no, no lleva. No, igual, igual, igual. I Cambrera, n'hi ha tradició la família de Semana Santa, eh, o no, vostè ha estrenat la Setmana Santa en la, en la jo família. Jo he estrenat, però arrastrat a la meva família, els he arrastrat a tots. Està inclús el meu home, que no està mai així, per la feina que té, i pobret, està ahir a el que fa falta. Però és habitual, no?, que, que es visga la Setmana Santa en, en família. Atreu, sol atraure a tota la, sí, eh, la família. Sí, perquè s'apunta un, o bé de tradició, o bé com en el cas d'ella, que es va apuntar a la crec que fa 4 o 5 anys, doncs una vegada el poses tu, vas ser els teus amics, i a poc a poc la família que estava envoltant-te tu doncs pues, va arribant-se i va vivint coses que no han viscut mai i a poc a poc van integrant-se des lo que és la mateixa xercada un, la seva Xermandà. Este mm. Estem parlant del grau de Gandia, eh, ese sentiment de poble, no hi ha qui ho lleve, no? no el grau, el el grau de Gandia. No hi ha qui mos el lleve. I de fet, el pròxim diumenge, diumenge de, de Rams, eh, hi ha un moment especial per a vosaltres eh, que és, crec que és a les 12 del, del migdia no? que és quan sí, eix eh, la processó A les 12 del migdia fem la benedicció en la plaça d'Orient i des d'allí fem, fem la processó una processó menudeta en els dos graus que diguem nosaltres el grau del moll, el grau on està l'església i entrem dins i a les 12 ja fem la missa ja fem la missa de, de rams en la, en la participació de tots els cofrades en l'església. Mm -hmm. Perquè en l'església són eh, descansa, podem dir, on es pot visitar i veure la, la imatge no? de, del davallament. Sí, segons centres a, a mà dreta, l'última capella al fons és la que està tot l'any descansant el pas del davallament, que per al seu volumen, que té una volumetria molt gran, està allí com amagat, perquè no pots tombar la paret que té frontal perquè ha desvirtuar el que és la iglesia per dins, però està tot l'any descansant allí. Ara que ha dit de tombar la paret, jo he llegit en alguns apunts històrics que molt antigament anava trencant-se sí, el mur, la paret. És una cosa perquè... que s'ha repetit mil vegades, sí. està molt manida la història, però sí, sí, sí. és on està avui en dia el cruce de el cruce que vas a la, cap a la platja o cap al port, mm. allistava estava l'antiga ermita i com estava la via al costat, es tombava la paret, perquè clar, degut a aquell volumen que té la, el pas, es, sí. es tombava la paret, es carregava damunt d'una plataforma del tren, i a poc a poc es portava a Gandia. Primer la portaven ben clar, jo no ho he conegut perquè això estem parlant de l'any 55, 56, fins als anys 60. Mm. El portaven damunt de la plataforma del tren, o bé espitjant los cofrades, o bé després eh, ja se queda arrastraven cavalls de trill d'arrossegament, l'agarraven i el portaven fins a Gandia, perquè els homes que el portaven, que el portaven a muscle, estaven descansats i no s'hauria sigut impossible sí. que el pas processionara en Gandia després de fer, de fer el recorregut des del grau a allí el muscle. S Hauria sigut materialment impossible. Aquesta història s'arreplega en, en el pas Sí, sí pues, precisamente que está haciendo, en el más el, el descendimiento y el camino de la vía. Sí, esa sí. es la historia ¿no? claro, que se acaba de. Historia. i el, i el dic, el portaven allí, els homes a relleu, sé que eren relleus que no sé, 35 o 45 homes, n'hi havia dos relleus, mm. quan entonces es els portuaris, els homes del grau, i quan la feina era molt pesada, i els homes, realitat veritat, que treballaven tot l'any fent feina pesada, i el portaven, fins que el van dir, senyores, això és impossible per el volumen i el pes que té poder-lo portar. I ara tenim la sort de que el divendres sant de matí, a les 8 del matí estem en l'església quan els demés germandats estan en Gandia fent el Via Crucis, la l'arreglem el pas i el un 4x4 per la carretera nacional sí. escoltats per la Guàrdia Civil, que des de si vull donar les gràcies al cos de la Guàrdia Civil per la feina que fa, que mos acompanya perquè no tindrem ningú percat, ni nosaltres ni, ni, ni la imatge, ens porten a a Gandia, a estar al local museu, i el dissabte és el contrari. El dia del matí estem en el local museu i tornem a lo que la seva capella, ja en l'església de Sant Nicolau. Però hem de parlar d'una altra, altra imatge, d'un altre pas, eh, que es coneix com el Cris de la nit, eh, que és de diferent, eh, sí, diferent eh, d autor, d autor el, diferent artista, l'art art de sí, ballament és de Miguel Ángel Casany, i el, la segona segon imatge sí, és així. de José Estopinyà, que és una imatge completament en fusta, Mm. no està policromat perquè recorda que quan anarem a fer el contracte amb l'home este, una de les condicions que es va posar era que en ningú moment el lijàrem i el policromàrem. Uh -huh. I Salvador Vidal, en el entonces el macho, li va dir, vostè estigui tranquil que la imatge es quedarà sempre en fusta. Uh -huh. L'únic que hem fet este any per donar-li una miqueta més de ressalt, més, més realce a la imatge, ha sigut posar un sudari, però sobre la creu. Uh -huh. El Cristo en ningú moment està ni, ni tapat, ni, ni res. Un sudari blanc que penja a dreta i esquerra i va sobre la creu. Per uh -huh. donar una miqueta més de solemnitat, perquè al caure el sudari a, a tot el llarg del, del Crist, uh -huh. eh, marca el eh, marca el Crist dins del sudari blanc. Com el Crist és de, és de fusta, pues sí. es veu la imatge perfectament es veu lluís molt més la imatge. I estem parlant del Cris de la, de la nit perquè precisament processona de nit i això és el dimecres sant. El dimecres sant, tal. sí, durant molts anys el Cris sol existir de nit el trem el dimecres sant per la nit i també eixia en la professora del Sant Rosari en Gandia, va eixir tres o quatre anys, fins que es va decidir que sols posen unes altres imatges i a ja nosaltres ja no pujàvem en, la, en el Crist de la nit a Gandia. Mm. Per això sols el processonat sempre de nit. I ara, des que jo estic de germà major, farà 6 -sí anys en este, que gràcies a la voluntat dels portadors que en el mes de novembre ja estan assajant, el, el Cristi dimecres en el grau, dijous en el grau i el divendres sant torna a eixir pegant-li tota la volta a Gandia. O sigui que és molt d'agrair l'esforç que fan aquestes persones. Mm -hmm. eh, veiem que, clar, el grau ha de tenir també la seva, la seva particularitat, no?, sí. en parlar de la, de la Setmana Santa de, sí, de Gandia. Sí, és, que és diferent, eh, perquè... Nosaltres, eh, així no el grau, eh, jo a vegades ho parles, sí, però el grau som molta gent, però és que l'avantatge que tenim nosaltres respecte a altres parròquies, de Madrid o Xina ser altres el mandat, uh -huh. és que uno pot ser de Corea i eixir en Sant Josep, uno pot ser de Beniopo i eixir en el Palau. I, sin embargo, el 99% dels cofrades que tenim nosaltres som del grau. O bé, gent que ja ha per tradició de casa ixen, o gent que té amics, està inclús amics en el cas d'ella, té amics que estan dins de la germandat i han sigut els amics que van arrastrar a la germandat. Sí. <laughs> I ella s'ha deixat arrastrar. Sí, sí, sí. tot el cor i té causa, sí, sí, sí. no? Sí, sí, sí. I encantada, Maria Isabel. Molt, molt. Una, una coseta, eh, com a cambrera, no sé si tinguem que triar algun moment de tota la Setmana Santa de, de Gandia o alguns moments, perquè no pot ser uno... Per mi tots són especials. La professora de Cide Dijous Sant és la professora del grau, entonces, pues, vulguis o no, un poc més especial, però no, no, perquè la de Gandia també és molt bonica i n'hi ha molt de sentiment en Gandia. A sí. més, com ho portes damunt, el sentiment és el portes damunt. Una entonces... cosa, continuar com a cambrera, Eh, jo no sé si hi ha alguna normativa a la Germandat que permet continuar o n'hi ha que deixar... Eh, normalment, que arriben... A... normalment són dos anys. Uh -huh. Este jo ja és el segon, entonces ja en guany em despediré. N'hi haurà relleu l'any sí, que ve. Sí, esperem que sí. Sempre hem tingut alguna persona que... Bon, quan fa l'assemblea de final d'exercici, ja ho dius, que si hi ha alguna persona que vulgui ser, que estigui vinculant el mandat, que sigui a Cofrade, i és, i normalment sempre és sol i així, no, no es queda mai vacant el lloc. Ah, escolteu, una coseta, eh, estem pretens d'aixa declaració de festa d'interès turístic nacional per a la Setmana Santa de Gandia? Mm. Té que ser que sí. Esperem que sí. Des de l'Ajuntament, en l'última assemblea, Ciro va vindre, Ciro Palmer, el delegat de Semana Santa, sí. va vindre i mos va mostrar l'expedient. Un, un llibre sols 222 molt, pàgines. Un expedient molt voluminós, molt ben fet, molt ben treballat, en sí. tot molt de detallat, que és el que toca, i ara des de l'Ajuntament està tot a l'apoll, des de l'Ajuntament Major també, ara depèn de la Generalitat que apoya i això I ha de que pujar ja després a un organisme superior. O sigui, sea, sí. són coses que no depenen de nosaltres, perquè si depenen de nosaltres... Ja estaria fet. Ja estaria fet. <laughs> Molt de temps. Bé, bueno, mentrestant, hi ha que treballar per la Setmana Santa, com esteu fent eh, cadascuna de les 18 germandats, hi ha que continuar vivint la Setmana Santa i sobretot és el que insistís jo, treballar, perquè el treball de, de vostre i de la resta sí. dels les dades... De el que dic jo, que ho saben tots els més majors, que sempre gasta la broma, dic, Semana Santa és una vegada l'any, i tots en diuen de tot. Volen dir que no pares mai. Els més majors sí. sempre no es nota la feina, però sempre vas fent, sempre vas fent, si tens, una, tens la teva directiva, hi ha uns quants més involucrats, mm. i sempre vas demanant, i che, feu això, feu l'altre, che, però això, no, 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 es té que fer, perquè Semana Santa pareix que siga de sis, sis mesos, però sis mesos, quan passa l'estiu, ja, ja està ahí. Ràpid, ja, ràpid, ja es, es estic de punt. I això sempre la gasta, quan algú fa, che, eh, altra volta una reunió, una persona, un dic, què, de què que, ja, es queixeu? Semana Santa és una vegada l'any, i es burlen de mi, tu sempre sí. tens igual, mos peques la mateixa. I sempre vas fent, i, perquè si no, el temps te se tira de munt. Efectivament. Eh, no t'he dit d'esperar més, eh, José María Isabel. Moltes gràcies per, per acompanyar-nos en este racó del el dedicat a la, a la Setmana Santa. I a disfrutar-ho, que pues, això ja està ahí. Moltes, gràcies, moltes a gràcies a vosaltres i espero que el temps mos acompanyi i pugui al sí. carrer a, a veure els monuments que tenim tots. Perfecte, un tresor. Moltes Molt gràcies. Adéu. Nosaltres posem el punt i seguit perquè és el moment de rebre a un altre germandat de la Setmana Santa de Gandia. la Virgen de la Soledat. És el nom de la Germandat que anem a conèixer ara un poc més al detall, eh, seguint aquest eh, repàs de totes i cadascuna de les 18 Germandats de la Setmana Santa de Gandia. Estem a divendres de Dolors, eh, ja estem arribant, comencen ja les processons i ens apropem a la Setmana Santa de Gandia, la setmana que ve, en, eh, un poc dijous sant, divendres sant, recorden que Teresa Fort estarà vivint en directe la processó de la nit del dijous sant, també la del sant soterrament, el divendres sant, i com no, el gloriós encontre del diumenge de resurrecció. I en aquest moment del diumenge de resurrecció, la germandat que ens acompanyarà té una part molt activa, un protagonisme molt especial. Ens acompanya com a cambrera de la Germandat de la Virgen de la Soledat, Eva Pellicer. Eva, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I el germà major, Julio Fallos. Julio, molt bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Bueno, divendres de Dolors, eh, ja has començat això, avui has començat ja les processons, sí. les primeres processons. Hi havia ganes de que, de que arribés el moment? Ja n'hi ha ganes, estem tot l'any preparant-nos i en aquests moments ja tenim ganes de treure la nostra cultura i les nostres creències al carrer i donar a conèixer la nostra fe. Tenim ganes d'eixir al carrer. Mm -hmm. A més, vosaltres, la vostra seu canònica és ni més ni menys que el Palau Ducal. Sí. Suposa que una satisfacció, no?, un edifici com el Palau Ducal històric. La veritat és que és molt impressionant i dona molta satisfacció entrar allí i és que és, és fantàstic, la veritat. Mm -hmm. la, veritat és que... la germandat ve creada dels jesuïtes, que són els els amos de, del Palau, que tenen el sí. Palau, i nosaltres som de les congregacions marianes i som d'un jesuïta. Un jesuïta mm. va ser qui va convoyar a un grup de xavals que, queren, a que tragueren a la Mare de Déu de la Soleta. Ah. Eh, comencem de l'inici, ja de les processons, i la vostra primera processó? El divendres. Bueno, bueno, sí, si, no. de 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 Demà dissabte de, de, de i, no. La no no. I la Mare de Déu és L'organisme s'ajunta a majors, però la manera que processiona és la soledat. Mm. Mm -hmm. Fem un rosari que recorre eh, Gandia, el, el centre de Gandia, fins a l'església de Sant Josep. Anem tots de particular i anem resant el rosari. Mm -hmm. ¿Vale? I en aquest moment, eh, demà, dissabte, eh, la imatge que, que processona, perquè ho comentàvem abans, eh, hi ha una original i una rèplica. Sí. Demà és el moment de la, de la rèplica? Nosaltres sí. Nosaltres ens agrada l'originalia de Resurrecció. Ah, demà és la de Resurrecció. Perfecte. És una rèplica molt, molt exacta, no és igual, igual, canvien els ulls, canvien les llàgrimes, però és de mala que processiona. La... I, I per què és el motiu de fer una... de comptar dos, dos passos, dos imatges? És es que el diumenge de Resurrecció <laughs> és un poquet perillós. Un poquet perillós. <laughs> Clar, eh, els caramels i tot això, poden fer mal a la imatge i, i la imatge de la, de la resurrecció pues, és, es, està un poquet més preparada per això, per a que no es patisca tan de mal. Els ulls no són de cristal, tenen llàgrimes més, més grosses, no són... Ja, ja, està es preparat. És una delicadesa, no?, de, sí, de el, el que és el material... Ah, ara últimament la Xella ja està més civilitzada, però és que poquet a poquet anem, però n'hi havia aix, ah, que n'hi havia piles, creïlles, que en tren, de, dalt de l'anda, tren de tot el que es puga imaginar, que era un perill, trencaven aquests cristals de, de les cases del voltant, saps? Que... Quin civisme, no? Sí, sí podé parar duna falta de respecte, però sí, bueno. Sí, però bueno. A ja. que corresponda que en Radio Ara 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 ya ja, ja no, ara ya ja no, ara ya està tot més ara controlat. Està, perquè ja eh parlant de caramels eh, és una de les particularitats de la vostra hermandat de la Virgen de la Soledat el no repartir no. caramels. Saben que ahir n hi ha hi no, hi no va dir debat, però no no diria tant com a debat, però eh ahir hi ha hi menys diferents posicionaments. No, a veure, eh la nostra imatge és la Mare de Déu de la Soledat. Aix quan el nostre senyor ja ha mort, donar caramels eh, sembla fora de lloc. Ara, el dia de la ressurrecció mm -hmm. sí que donem caramels i jo crec que els nostres cofrades es donen amb moltíssima més il·lusió perquè és eixe dia el que van a donar els caramels. Jo crec que s'espera amb més il·lusió el dia de la ressurrecció, que és quan Resuració. donen els caramels i es converteix tot en una festa. Ah. Per tant, es ve una coherència, no? Sí. En este plantejament. Clar, també és una tradició, també és una costum. Les altres germandats tampoc, m'ho sembla. És de tota la vida i és una costum. Són ciutats que ho tenen típic. És un acte que sorprèn a les persones perquè és un dia de tristor, però sí. també són tradicions i costums. Sí. a més a més, a més sí, sí, digues, la nostra la nostra del dissabte, que és la jala de la soledat, comença en una oració en un silenci total, per els carrers de Gandia lleven les llums conforme va passar en la soledat i és una, és una processó molt íntima, mm. és molt bonica. La veritat és que convida a tot el món que vinga a veure'ns i que participen els cofrades que vulguin perquè La Madre de Dios es de, de todos. Comprar desde sí. no? a, a el mandat. Con a a todos los que voy a ir, que, que venga a acompañar a la Madre de Dios. Ser... Eso será el disapte santo, eh, mm. de mar, eh, te llevo a que proceso del silencio, que es al Snowy Quar. De mano, el disapte de la semana que viene. El disapte de la semana sí. que viene. Sí. Y al Snowy Quarf. Al en la iglesia. Desde el palao, desde el patio y les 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 de armas del palao. Solo pueden entrar quienes ve vestidos de cofrade, quienes vestidos de, cofra, de, qui ve de vesta, Mm -hmm. deixem passar al pala dins del pati, val? i sí des de dins del pati, però perquè no es clave molta gent, perquè el pati té capacitat per no, pa poqueta sí. gent, doncs sols deixem que entre la gent que ve vestida de, de vesta, de, de caputxina. mm. -hmm. Clar, aquesta és l'altra particularitat de la vostra germandat, és aquesta promesa, no?, el, sí. el silenci, que tal vegada és un moment, eh, n'hi ha molts moments d'altres germandats també, eh, que els membres, els confrades, ho destaquen, eh, que són moments molt especials eh, evidentment, que se mantenga, es parla molt d'espectacle, de, de, de n'hi ha molt de, de, de visitant, de turista, que ve sí. a vore, a ser espectador, però, clar, els membres de la Germanda necessiten, i, i els agrada, aquests moments d'interiorisme, de, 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 sí. no? de, de, de privacitat, de, de viure la, la passió, sí. i és es un moment especial. Sí. Recapacites moltes coses, vas pensant de moltes coses. I, i una altra cosa que m'agradaria destacar també és conforme, perquè clar, jo ja és el tercer any que, que soc la cambrera de, de l'hermandat. Tercer any. Tercer any. Eh, he viscut aquests dos anys ja en una intensitat molt gran perquè hi ha molta devoció a la Mare de Déu de la Soledat a Gandia. No. I veus imatges que realment t'impacten perquè veus la devoció que té la gent a la imatge i, i la veritat és que no sé si és tot l'ambient, el silenci tan tan espectacular que hi ha, perquè és un silenci que és clamorós, sí. un silenci tan, tan, tan total que, que hasta inclús fa, fa hasta soroll, ese silenci. Mm -hmm. eh, el passar en els carrers que estan a fosques, únicament il·luminats per la imatge, N'hi ha sí. que apaguen les llums i tot, el sí. Torino i un altre bar ens van apagar les llums al passar. I, i, com a respecte. no? sí, sí, vale, També els, sí, També agrair-los el seu gest que van tindre amb nosaltres. Sí. La veritat és que si sí, és d'agrair, clar, és un soroll metafòric, sí. però per a soroll literal, mm. el del dia del diumenge de, de resurrecció, el gloriós encontre, sí. que la verge de la soledat, té eh, pues, aquest moment, no? Especial, Suposo que ahir sí, esclata no? l'alegria, la, la, l l il·lusió i és un moment especial per a vosaltres? Sí, molt, molt especial. Vosaltres tenim la peculiaritat que el divendres Sant ja acaben tots i vosaltres és el dia que, com aquí que digues, comencem, val? El dissabte et sí. continuem i el diumenge ja tenim l'alegria de, de que el nostre senyor ha ressuscitat i és preciós. Vore quan li canvia la cara a la mare de Déu, vore quan arribes a... quan es troben els seus fills... Mm. Clar, en aquest cas eh estem parlant de, de la imatge que és obra de Antonio Saura, sí. eh és el l'autor, artista. Millar. Eh clar, que li canvia la cara, s'ho comentava èm avants, sí. eh tot bueno, això és, a lo mejor és, és, sembla, és no? també, no? però és un sí. comentari que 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 no es fa només dins de la germandat, sinó també fora. Sí. Per exemple, eh l'any passat eh jo vaig tenir l'orgull de viure per primera vegada al directe en el de en Telesaport del glorioso encontre i vaig veure aquest aspecte de el fet de canviar de negre a blau, el el vestit que porta la la Verge, com que li afecta la cara sí. i cada que veus aquestes llàgrimes, però pareix que siguen canvia de llàgrimes d'alegria, no? d'emoció alegria és es que eh, veus que, que la cara que estàs desveient quan anava de negre, totalment compulxida, una cara molt trista, molt desemparada, la veus en moment, quan li canvia el tono del manto al blau, li veus com sí. si tinguera llàgrimes d'alegria. L'alegria, li canvia la semblança. Un moment, eh, parlant de manto, eh, així parlàvem el, el manto que enguany eh, tenia la, la Belge, però un manto en capella. Sí. No? Sí, eh, en guany li, li he regalat el manto de la Mare de Déu, és el manto que porto en, dins, de la, dins de la seva capelleta, és el manto que està en el palau, i, i bueno, ha sigut obra de, de Bordados Barber, i, i crec que, que, que ja ha És el manto que acompanya que està tot l'any en la Mare sí. de Déu. Ara en, en Semana Santa traguem-me tres mantos, però ells es és el que està tot l'any en la Ornafina. Mm -hmm. y todo el año y a cambiarte color era era dorada era es plateada y el forro y queda muy, muy bonito mm -hmm. se actualiza sí mm -hmm. cambio de fondo de armario perdido sí, si te exact. cometes no es que también ya fue hace un de times que, que también hice hace falta sí. eh? Eh, después de la pero una última referencia tan borrada infantil sí. eh, reciclada podéis decirlo, no Exacto eso va a ser el pasado el año pasado, el el año pasado va... en tres o cuatro días se nos va a ocurrir la banda també necessita potenciar-la un poquet i vam pensar en, en els xiquets del Palau. La germandat sempre ens ha nutrit dels de xiquets del Palau, val? ha sigut una referència, quasi tots... Era la, la del Palau i, i, eren els xiquets del Palau que venien allí. Va? Uh -huh. van pensar con tornar a que els xiquets sapien que la Mare de Déu era del Palau que, i el dimecres sant van fer una tamborra en quatre o cinc dies. ¿vale? Sí. Dos o tres dies van demanar botelles als xiquets i van vindre els mestres de música i la veritat va estar molt guapet, molt guapet. Mm -hmm. I els xiquets... Has de comentar al un mestre que tenen molta il·lusió en guany. Ja es repetirà en guany, sí, clar, sí, no? Sí, sí, en guany, el dimecres, sobre les tres i mitja, en el Pati d'Armes, davant sí. de la Mare de Déu, venen els xiquets i li toquem, fem una, una tocata. Perfecte. Hauria que mantenir l'il·lusió, no? I a les noves Exacte. generacions... Inculcar-les. Inculcar-les un poquet també. De Clar bona, que sí. Va. Ja tenim més temps eh, per a continuar xerrant. Julio, Eva, moltes gràcies, eh, gràcies per, per aquesta visita a este de magasin que estem dedicant eh, durant fa uns dies ja a la Setmana Santa de Gandia, que s'ho mereix, i per a fer força, per a veure si arriba ja ese vistiplau o la resposta afirmativa de Festa d'Interès Turístic Nacional. Sí, la veritat és que Ciron Wine li ha pegat canya ahí, a veure si sí. ho aconseguim. Sí, i tot això gràcies a, a vosaltres. Gràcies i a lo que vulgueu lo que Moltes necessiteu, la vostra I a disfrutar de la Setmana Santa. Gràcies. I convidar-vos a que participeu en tot el que pugueu. Perfecte, gràcies. gràcies. Posem el punt i final, un dia més, el test de magasin que hem volgut dedicar a conèixer a dues germandats més de les 18 que formen part de la Setmana Santa de Gandia. Eh, per davant tenim el cap de setmana a continuar disfrutant ja, des, a partir d'avui, aquestes primeres processons. Dilluns eh, serà el moment de fer un altre espai dedicat especialment a l'última, la Setmana Santa de Gandia, i ja sabem, a gaudir de la passió, vida, mort i resurrecció de Jesucrist de la mà de la Setmana Santa de Gandia. I Telesafor, un any més, estarà en aquests tres moments claus eh, per oferir-los en directe eh, per a que puguen eh, disfrutar-ho des de casa. Que passem el cap de setmana. Espai patrocinat per Llibreria Ambra. Hola, la proposta de Biblioteques Gandia per aquesta ocasió és un tant particular. És una selecció audiovisual que hem preparat amb el títol de La naranja mecànica i 15 pel·lícules incòmodes més imprescindibles. Aquesta selecció es tracta d'un conjunt de pel·lícules que sempre tendeixen a, a la provocació o a la polèmica però des de la reflexió sobre un tema controvertit, com puga ser la violència, com puga ser eh, la llibertat sexual, com puga ser l'antivelicisme. És per això que hem fet una selecció de les temps fons de la biblioteca de la Biblioteca Central per a proposar als usuaris que eh, exploren aquests temes a través del cine. Així, per exemple, la pel·lícula més icònica en, en aquest sentit seria La naranja mecàlica, de Stanley Kubrick, que qüestiona eh, la violència i la reglamentació en la societat anglesa. Eh, també tenim altres molt interessants, com Perros de Paja, que va tractar el tema de dels abusos sexuals en els anys 70. Altres tan controvertits, com Quatre meses, Tres setmanes i Dos dies, d'un director eh, romà que tracta el tema de l'avortament. Eh, altres com La vida d'Adel, Call, me, Call me by your name o Girl, que són pel·lícules que han exposat en crudesa i en controvèrsia, en polèmica, el tema de la llibertat sexual o la homosexualitat, o altres tan controvertides com la passió del director Mel Gibson. En conjunt, una sèrie de pel·lícules per a, sobretot, passar-s'ho bé i experimentar i reflexionar sobre aquests temes de tant en tant controvertits i polèmics. Llibreria Ambra ha patrocinat aquest espai.